alegria i primer dia de primavera. Ja per fi ha arribat aquí. Això significa que cada vegada ja tindrem més bon temps. I avui, per inaugurar la primavera, a la piscina que us vaig ensenyar en el vídeo de l'òpera, us vaig ensenyar una piscina que estava tancada. Doncs avui inauguren aquesta piscina per l'arribada de la primavera o alguna cosa així, suposo. O sigui que anem a veure què tal, perquè fa molt bon temps, però fa una mica de vent i jo crec que l'aigua estarà una mica freda, però bueno, anem a ficar-nos igualment. El mític d'aquesta piscina és que està al jardí botànic i a més és d'aigua salada. Doncs ja té nassos que el primer dia de primavera, un dia amb aquest tiempazo i que s'inaugura la piscina aquesta que us comento, doncs sigui el dia com de més vent que ha fet en aquest mes d'agost. Està fent un vent inhumà. I mira que es veia un temporal en el mar des de casa amb unes onades i tal bastant heavies, però bueno, a veure com està l'aigua, la provem i una miqueta sí que nadarem. Jo ara, abans d'anar a la piscina, doncs vaig al gimnàs i ens veiem ara en un moment. Doncs ja he sortit del gimnàs i estic al jardí botànic, a mi, a la piscineta, i la veritat és que m'està fent una mandra abismal ara. L'aire és molt fort, bueno, molt fort, a veure, fa força d'aire i a més és fresquet. I aquesta piscina, al ser d'aigua salada, al venir directament de l'oceà, doncs jo crec que estarà congelada i ja m'estic mentalitzant d'alguna manera que passaré bastant de fred. Però bueno, tinc ganes de nedar, em fa mandra com el tràmite per tirar-me a dins, però bueno, jo crec que una vegada ja estaré alguna millor. És que ja fa gairebé un mes jo crec que no vaig a nedar i és que amb els horaris que tinc és molt complicat perquè normalment estic entrant a treballar a les 11:30, acabo a les 8:30 i clar, si vaig al matí portar tot el dia al banyador, aletes, pales, el pool boy, la taula per fer peus i tot, mullat dins de la motxilla tot el dia a la feina, és un merder considerable. Aleshores ja fa bastant que no vaig anar, a més aquí a les 8:30, creieu-me que ja no hi ha ningú al carrer, o sigui, si ja no hi ha ningú a les 6, imagineu-vos a 8:45. Però bueno, vaig a aquesta piscina només perquè avui és el primer dia que l'obren després de tot de la tardor i tot l'hivern. A més, avui m'han dit que al desembre, ja gairebé entrant a l'estiu, doncs fan una carrera bueno, no és una carrera, és com una travessia en les obertes des de Bondi fins a Bronte o fins a Coogee o un lloc així, així que entrenem una miqueta per veure si la puc fer. Prometo que no sou conscients de la mandra que em fa ara tirar-me a l'aigua. En veritat, és que ja l'estic començant a veure i ja m'està venint la temperatura, la sensació aquesta d'aigua freda dins del cos. Quina mandra! Bueno, doncs ja estic canviat i no preparat, però bueno, per tirar-me a l'aigua, però bueno. Us ensenyo la piscina. Esteu preparats? 1, 2, 3. La veritat és que tinc zero ganes de tirar-me a l'aigua. Anem a tocar-la a veure què tal està. Ah, doncs està superbona. Ah, doncs està de conya, perfecte, està calenteta, perfecte. Jo ja patia per la temperatura, però és que està molt bona. Doncs llavors ens tirem de cabeza. Aquí m'he de ficar el carril que està més a la punta, perquè és l'únic que està lliure. A veure, que hi ha persones, només a la piscina, però en tots els altres carrils que queden lliures no dona el sol. I ja que estem aquí, doncs aprofitem i que ens toqui una mica el solete, no? 1, 2, 3.
veritat és que aquesta piscina també és molt xula, molt xula. I l'aigua, ja em dic, està boníssima. Sempre em passa el mateix, que al principi em fa molta mandrota i tal, i després, quan estic ja al dia, m'encanta. Però és això, amb els horaris que tinc em costa molt venir fins a... No és que em costi, és més que res la logística, el banyador mullat, portar tot després, tantes hores tot xop dins de la motxilla és dolent, llavors és per això que no vinc. Però bueno, a veure si ara mica en mica que el dia serà més llarg, puc acostumar i venir-me a nedar més. Bueno, 2.000 metres ja suficient per avui. Ostres, com ho trobava a faltar tornar a nedar, La veritat és que sempre fa mandra després de portar un temps que no nedes, però una vegada ja t'hi fiques i ja estàs ficat, tot s'agraeix moltíssim ja, sobretot ja després quan acabes, que li has acabat de donar, doncs, has acabat de treure aquest carboncillo del cos, s'agraeix moltíssim. Però bueno, vaig a canviar-me i ens veiem ara. La sensació que té un quan acaba de fer esport és magnífica, aquella sensació de dir uf, no puc més ja. Ostres, la trobava tan a faltar. Aquells que feu esport sabeu perfectament del que parlo. Aquell sentiment, no aquell sentiment, aquell... Ai, com dir-ho? Aquell dolor de dir, buah, no puc més, no puc més, no puc més, i encara intentes una mica més i acabes rebentat i dius, per què faig aquestes coses si l'únic que faig és patir i més patir? Però després, el dia següent, dius, i una altra vegada, i vinga, i una altra vegada, i així. Aquesta sensació, ostres, la trobo molt a faltar, però bueno, ara he de gaudir d'unes altres coses, que és que això és que és únic. Mireu les vistes que tinc ara davant. Ja que he acabat ara de fer esport, doncs he decidit que m'aniré a veure les millors vistes que hi ha per mi, que ja les vau veure en el vídeo de l'òpera, les millors vistes que hi ha de l'òpera i del Harbour Bridge. Ara us les ensenyo. Per mi, aquest tros on estan la bahia és el millor lloc de Sydney, però sens dubte. Qualsevol lloc on estiguis, a un costat de la bahia, hi hagi el mar, i a l'altre costat hi hagi terra, i encara més ciutat, per mi és el millor que té aquesta ciutat. És que veieu amb aquestes imatges com aquest tros de la ciutat és el millor. Ho veieu? Us ho dic en sèrio, aquesta ciutat em té enamorat. Amb aquestes imatges enteneu per què m'agrada tant aquesta ciutat, L'únic que heu de fer és escoltar la cançó de The National, com no, sempre The National, que es diu Eucalyptus. I és brutal escoltar aquesta cançó amb aquestes imatges, de veritat que us ho recomano. I ja farà gairebé un any que estem aquí a Sydney i de veritat que és que no em deixa de sorprendre aquesta ciutat, I mira que aquí al Jardí Botànic, amb aquestes vistes de l'òpera i del Harbour Bridge, ja he vingut bastantes vegades, però és que ho trobo de veritat, És increïble la ciutat aquesta i els racons que hi ha. És que és brutal, de debò, és brutal. No sé com descriure-ho, és que
estàs a la City amb tot el meollo de cotxes que sempre, però és que hi ha una pau i una tranquil·litat, és increïble. És que de veritat que tant de bo poguéssiu percebre com m'estic sentint ara mateix passejant per aquí. De veritat, tant de bo ho poguéssiu percebre. No sé com transmetre-us en paraules, però és un sentiment increïble. I ja no només és lo maca que és aquesta ciutat, bueno, no maca, alguns racons d'aquesta ciutat, alguns llocs, és el ritme, l'estil de vida que hi ha en aquesta ciutat que de debò que et fa enamorar-te de que et vulguis quedar aquí. Tant de bo ens poguéssim quedar molt no, per sempre. Però és que el tema de visats i tot aquí és molt complicat. Ara, de moment hem aconseguit visat per un any més, fins a l'1 d'agost. Però bueno, ja veurem a partir d'allà com va tot, però de veritat que és una ciutat 100% per quedar-se a viure-hi. Bueno, companys, ja estic a Bondi Junction i aniré a comprar 4 coses al súper, que de aire y de agua no solo se vive. Espero que hagueu gaudit molt d'aquest vídeo, tant com ho he fet jo. Ens veiem en els propers vídeos i que sigueu molt feliços.